Hola, sóc la Naira Nadal de l'Escola Vedruna Malgrat de Mar i avui vinc a parlar-vos una mica sobre el meu treball de recerca, que és aquest d'aquí, i es titula Les altres capacitats estan realment invisibilitzades? Doncs bé, aquest treball s'ha enfocat a explorar i comprendre a fons a les persones amb altes capacitats, posant èmfasi en les seves habilitats i necessitats úniques, ja que de vegades són passades per alt i no es tenen en compte. Al llarg del desenvolupament d'aquest treball es pot comprendre la seva visió del món, identificar les diferències que hi ha entre una persona amb altes capacitats i una que no en té des del punt de vista biològic, psicològic i emocional, contribuint així a una comprensió més profunda i a la creació de millors estratègies educatives. A més dels aspectes teòrics, el meu treball té una extensa part pràctica que consta de entrevistes als àmbits que envolten les altres capacitats. L'àmbit educatiu, entrevistes a directors d'escoles, l'àmbit familiar, entrevistes a famílies amb fills amb altes capacitats i fins i tot amb doble excepcionalitat, l'àmbit psicològic professional i a les associacions d'altes capacitats. També hi ha un apartat d'enquesta per saber el coneixement que té la gent sobre aquest tema i un apartat de xerrades on es parla de xerrades a les quals he assistit durant el transcurs del meu treball. Els recursos utilitzats en aquest treball són pàgines web, llibres, articles científics i psicològics i també aportacions de les entrevistes, sobretot de les dels psicòlegs especialitzats en altes capacitats. Amb aquest treball es pot concloure que el tema de les altes capacitats no està acabat de desenvolupar i encara queden molts aspectes per tractar i millorar. És un tema molt actual, el qual està en constant canvi i progrés, i a mesura que s'ha pogut aprofundir en la investigació i en les converses amb les famílies, ha quedat evident que les altres capacitats són un tema extremadament ampli que no només aboca en l'àmbit educatiu, sinó que també està en l'àmbit emocional, social, etc. A través d'aquest treball s'ha volut donar visibilitat a les altres capacitats i fer front a les idees equivocades que hi ha sobre el tema. I fins aquí el resum del meu treball de recerca. Moltes gràcies.